Lluitem contra els motoristes imprudents! Ai, aquesta nit també no em deixen dormir. Fermento-se'n soroll. Això és un problema greu. Tori, tu tampoc no et pots adormir, oi? Amb aquest escàndol no ens deixen descansar. Ai, és horrible! Jo no ho aguanto més. Pare, què fas? Tornen cap aquí! Ja n'hi ha prou! Amor meu! Et trobes bé? Alça't. On és la policia a aquestes hores? Què és el que fa per nosaltres? Per culpa de les motos m'he desvetllat. Molestar els ciutadans és un delicte molt greu en el món dels ninjas. Alguns els entra per una orella i els surt per l'altra. I a casa teva passa el mateix? Sí, el meu pare va avisar la policia, però quan va arribar el cotxe patrulla els motoristes ja se n'havien anat. Yumeko i jo m'encarregaré de donar-los una bona lliçó a aquests motoristes, Què dius de debò? I ja ho veuràs, confia en mi. No dormir prou és fatal pel cutis d'una senyoreta. Lluitaré contra aquests desgraciats per defensar la teva meravellosa bellesa, Yumeko. Moltes gràcies, Kamumaki. I jo els faré 1000 miquetes. Kenichi, tu també em defensaràs? Naturalment, faré el que sigui per tu. T'aconsello que no ho intentis. Aquests són uns rivals massa perillosos per un mocós com tu. El mateix et dic jo, fantasma. Això ho resoldré jo tot sol. Què et penses? I això és el que ha passat. Ajuda'm, Tori, usa alguna de les teves tècniques. Ja has tornat a fer el fanfarró una altra vegada. Ai, no diguis això i ajuda. Jo també t'ho demano, per favor. Si aquests xicots continuen molestant-nos, em posaré malalta. Ai, sí, és cert, teniu raó. No pareu de badallar. Què us passa? Tu ets especial. No paraves de roncar enmig d'aquell escàndol. Dormies com un tronc. No. No entenc per què els agrada molestar-nos. Ajuda'ns, Tori. M'has convençut, ho faré. De debò, fantàstic! Els ninjas sempre intentem ajudar la gent. T'ho agraeixo de tot cor, amic. Necessitaré l'ajuda de tota la família per posar en marxa el meu pla. Faré tot el que faci falta. I jo també. I jo? Ja ho tenim tot, amo. Estem preparats. Molt bé, et faré un senyal i tu deixaràs caure la xarxa. Com vostè mani, amo. Ja s'acosten. Ara! Ai! Aquests galifardeux són durs d'arrossegar. Ja venen cap aquí una altra vegada, amo. Amaga't! A veure amb això! Ho han esquivat! Ai, s'acosten els policies que els persegueixen. Qui és el que ha fet aquesta gambarrada? Fugim! Tècnica ninja per córrer! Però què feu, nanos? Està prohibit córrer tan de pressa i fer tant de soroll. Si no pareu, us mossegaré el cul! Intenta-ho si ets valent! Ostres, anem a la màxima velocitat i encara ens segueixen! Tècnica de l'equilibrista ninja! Així, Ei, us penseu que podeu deixar-nos en ridícul? Fes-te'n sense cap mirament! No podreu fer-ho! M'hi he enganxat com una paparra! Maleïts! Han desaparegut! Mireu, són allà! Per aquí, per aquí! No suporto que uns marracs em deixin en ridícul. Visca! Ja està! Ens ha sortit
Sabeu què dimonis ha passat? Esfumem-nos, val més que toquem el 2. El fre no funciona, ni el canvi de marxes, ni res. Auxili! Auxili! I no torneu per aquí mai més! I això és el que va passar ahir. Em vaig desfer dels motoristes com t'ho vaig prometre. Gràcies, Kenichi. Ets molt valent. Sí, senyor. Va ser molt fàcil. Gràcies a tu podré descansar bé a partir d'aquesta nit. T'ho agraeixo molt. De res. Segur que la Tori el va ajudar. No ha pogut fer-ho tot sol. En Kenichi vol tot el mèrit per ell tot sol. Si van fer equilibrisme i tot. Sí, és una miqueta fanfarró, però avui podem estar tots molt contents perquè aquesta nit podrem aclucar l'ull i descansar.